Benvinguts amb aquest segon programa de Gent Corrent, un programa que vol posar en coneixement a gent, ciutadans de la nostra comarca que coneixem, que passen cada dia pel carrer, que es poden tenir més o menys tractats, i però ciutadans que sent gent corrent també tenen aquell plus d'extraordinari que volem fer conèixer, que volem donar que la comarca sàpiga. Avui tenim a nosaltres un ciutadà de Móra la Nova, un ciutadà dels Masos, Miquel Esteve. Hola, Miquel. Hola, Ernest. Hola, què tal? Com estem? Bé, Miquel, realment, doncs ara el presentarem, és una persona doncs, que, respecte al que va estudiar, podríem dir que, caram, sembla que s'hagués tingut que dedicar a una altra cosa. Miquel es va llicenciar en Ciències Econòmiques a la Universitat de Barcelona, té diversos postgraduats, també ets llicenciat en... No, encara no, en lo de les humanitats. Això encara... Ah, en humanitats, vale, sí. Vale, pues, encara no, bueno, això és que la Wikipedia està molt malament. Sí. L'han de canviar, l'han de canviar. No? En humanitats, bé, vas treballar en el sector bancari? Sí, molts anys. Molt bé. Molts anys. I llavors, pues, clar, dius, caram, què caram ha pogut passar, o com es dona aquella transició de la teva carrera, de la teva professió, a dir, escolta, ho deixo tot, i em dedico pues, a la pagesia, i a més, sóc un pagès escriptor, diguem-ho així. Explica'ns una mica. Doncs mira, Ernest, jo sempre dic, i tu tens una filla de l'edat del meu, del gran, com amb el Roger, jo sempre dic que ens fan escollir les carreres universitàries amb una edat que realment encara no tenim un criteri moltes vegades format, o almenys aquest era el meu cas. Jo quan vaig fer econòmiques, doncs ho vaig fer una mica més per la vessant del cap que del cor. Aleshores, a la vida, quan esculls aquest, bueno, el camí més bé de la ment que no pas del cor, no vas massa bé. A la llarga trontolla algo. I en el meu cas doncs, va ser clar, no? Jo vaig fer econòmiques per una miqueta del sentit de l'auca del senyor Esteve catalana, de dir, bueno, tal, és una carrera que en aquests moments a més tenia moltes sortides, etc. A més, professionalment les vaig tenir, perquè doncs, vaig estar molts anys al sector financer, com tu has dit, tant en banca com en consultoria financera, i guanyant-me bé la vida, però no és el que m'agradava. Jo, de fet, sempre dic, i faig broma no?, amb els meus amics, quan portem dos copes de vi, els dic, jo, si tornés a néixer, doncs hagués estudiat filosofia i clàssiques, perquè és el que a mi m'agrada realment, o el que em demana el cos. No? De totes formes, lo gran que tenim a la vida és que mai és tard. Mai és tard per fer coses. No? Aleshores, com tu bé has apuntat, doncs jo he esmenat tot això, d'alguna forma escrivint, que ho portava a dins, i que era llegint, perquè llegint és bàsic, i a més estudiant la carrera d'Humanitats en assignatures, doncs que em permeten d'alguna manera aprofundir en totes aquelles coses personals que a mi m'agraden. Que és tot allò, diguéssim, que l'anterior carrera t'havia deixat amb mancança. Totalment, totalment. L'anterior carrera, bueno, mai cau, no? El coneixement mai cau en un pou sense cap mena d'utilitat, perquè doncs me serveix per gestionar més o menys els meus negocis, per tractar amb la banca, etc. Però evidentment no és el que a mi m'agrada, Ernest. El que a tu t'agrada, diguéssim, és, com ho diria, sortir, investigar, perquè també ens hauries d'explicar una mica com entres a la... Perquè, clar, una cosa és que t'agraden les humanitats, i l'altra és com entres a escriure. Perquè per mi, realment, això és un misteri, hauries de tenir un guió, has de tenir... Com ho fas, tot això? Per on comença una novel·la, per exemple, com la primera que vas presentar, que em sembla que no va ser la primera que vas fer, però la primera que vas presentar, que va ser Heinrich. I les agents del Salgueri. Molt bé. Com comencem? Mira, doncs és molt fàcil. Jo penso que això és com aquella persona... Jo crec que ja tu, com a persona, Ernest, portes una empatia dins d'algo que t'agrada. Vosaltres us agraden els mitjans de comunicació, i ho feu certament bé, perquè sempre porteu dintre, no?, aquesta mena de neguit de comunicar, d'informar, de fer televisió, de fer ràdio. El meu neguit era escriure. Jo de ben petit, 12, 13 anys al col·legi, doncs quan hi havia els certàmens literaris, per mi allò era un esdeveniment màgic, no?, perquè m'agradava molt participar-hi.
La lectura de ben menut, jo recordo l'avi Antonio de casa, jo vaig tenir la sort de criar-me al costat de la figura del padrí, que diem aquí a Catalunya, de l'avi, que va ser el meu mentor humanístic en aquest cas, i era una persona molt cultivada, molt llegida, i a mi doncs me llegia les llegendes de Folch i Torres quan estàvem doncs dormint, no? I, o abans d'anar a dormir, perdó, mentre dors sí, sí, és impossible llegir, no? Per conciliar el son, no? I ostres, jo, Ernest, tot allò doncs ho vivia, m'agradava, ho sentia, com diria Plató, no? Era com si allò despertés algo que jo ja portava de naixement, no? Aleshores, bueno, la possibilitat d'escriure va néixer d'una forma, per dir algo, no? Professional i sistemàtica, i me'n recordaré sempre l'any 99, en el famós estiu aquell de l'11 d'agost de 1999 que va veure l'eclipsi solar. T'ho dic, me'n recordo justament per això, no? Vaig fer un viatge a Morella amb la família. Aleshores encara era casat amb la meva exesposa i amb els xiquets, i bé, doncs, ostres, no sé per què, vaig veure una figura del general Cabrera, a fora allí, doncs, al carrer Blasco d'Aragón, i allò em va provocar, doncs, una mena de neguit intern, de pensar, ostres, el general Cabrera aquí, amb aquestes arcades de Blasco d'Aragón, aquí al Maestrat. Recordo que vaig comprar un llibret que es deia Rutes Carlistes, que estava molt bé i explicava les desventures, no?, del general Cabrera amb les partides de Serrador i companyia de per allí al Maestrat, i a partir d'aquí, investigant, i em vaig proposar a dins, no?, de dir, per què no escric una novel·la d'això? Per què no faig un relat? Fins aleshores havia fet relats curts, havia fet petites poesies, però dir, per què ara no m'atreveixo a fer una novel·la sobre aquest tema que m'està encisant? Va ser un impuls. Doncs. Va ser un impuls, i aleshores aquest impuls, la dèria d'escriure ja la duia a dintre, però aquell va ser el detonant, no?, veure la figura del general Cabrera en el carrer Blasco d'Aragón. I d'aquí va néixer la primera novel·la en el temps, que realment és El Bafomet i la taula esmaragda, que tu ja ho has apuntat, que Heydrich no era la primera, i que vaig presentar després del Heydrich, d'haver fet Heydrich per unes qüestions del temps després, el Premi Narrativa Vilà d'Escoll, vaig guanyar, no? Haig de dir que el tema de guanyar els premis literaris que tenim aquí a la comarca, i que jo animo la gent a participar-hi perquè són premis nets, el tema del món literari, ara que estic en un nivell literari, us puc assegurar que hi ha interessos d'editorials, etc., però que en aquest cas són premis absolutament nets, i a més de ser absolutament nets, són premis on hi ha un jurat que no és professional, són gent molt llegida i que realment n'entenen, però que no són professionals ni deuen favors professionals a ningú, i per tant animaria la gent a participar-hi perquè són molt nets. Aquests premis, que fan una tasca impressionant, perquè a més hi ha una editorial de prestigi com és Cossetània, no?, de petit nivell però de prestigi, que t'edita, jo penso que fan una tasca important i que per mi van ser ja el revulsiu definitiu perquè seguís escrivint de forma endreçada. Guanyar o quedar en primer lloc en un d'aquests premis ja va ser el detonant. Ja, el detonant ja el tenies, però ja va ser la baixada, diguéssim. Exactament, no? Exactament. I vas tirar per allà. Exactament, exactament. Molt bé, molt bé, molt bé. De totes formes, també t'haig de dir una cosa, Ernest. El fet de poder treballar, el canvi de feina, a l'haver deixat el tema de la consultoria financera, tu que, per exemple, també estàs fent amb Hisenda, estàs treballant temes financers, tu saps que quan tens el cap fent una baixada de Reuters o calculant el codi de rati de solvència d'un client, etc, etc, a més el tema aquest bancari que és dens, no estàs per novel·lar ni per fabular, ja tens prou feina, no?, amb la ment en estar ocupat amb aquest tema. El fet de treballar a casa sí que has d'organitzar, perquè l'explotació agrària no és petita i sí que tens que tenir una sèrie, però hi ha moltes de les tasques que tu fas al cap del dia que sí que et permeten d'alguna forma ensonyar. En paral·lel, diguéssim. Estàs treballant en dos costats. Estàs amb el cos present a sobre d'un tractor. Això és que queda molt, queda molt astral. Sí. Estàs present amb el tractor, no?, passant la trinxadora, però el teu cap pot estar perfectament a la situació que tu t'havies deixat al matí primera hora, que és quan escrius, amb aquell personatge, amb la Maria la Secallona i Pere el Vidrier, per dir alguna cosa. Això et volia preguntar, quan escrius? Jo sóc una persona de bioritmes al matí a primera hora. A mi m'agrada molt escriure pel matí. No. Amb les primeres llums, a més, jo sóc molt matinador. No ets nocturn. No, ostres, nocturn cada cop ho sóc menys, inclús ara que sortim, i permet allò, quan sortim ara amb els amics, ho era molt, m'agradava molt sortir per la nit, però ara, no sé, si és que m'han canviat els bioritmes, o és l'edat, o jo què sé,
però surto, em surto també molt per les nits, perquè a més a més sóc una persona soltera, però, ostres, me costa, no? Ara per la nit, doncs a partir de la una, de les dues, amb el segon gin tònic ja estem començant a tancar les parpelles. I no obstant per escriure, m'encanta matinar, les 5 del matí, la tranquil·litat, els besllums, el caferet fumejant, el xocolata negre, amb tota una sèrie d'afegits, perquè tinc tot un ritual quan escriu. Molt bé. Així, doncs, ara mateix, escriuries el joc de Sade? Perquè, clar, si ja no ets nocturn... Molt bona. Bé, no sóc nocturn, no sóc nocturn assidu, per entendre-nos, però sí que m'agrada molt sortir, m'agrada molt... I, per exemple, amb el joc de Sade vaig disfrutar moltíssim. Jo, de fet, i em fa molta gràcia, perquè ara fa poc al Facebook, i vosaltres que també hi sou, a les redes socials, perquè avui dia és importantíssim, a les redes socials, de debò, si en fas un bon ús, evidentment, resulta que vaig fer una enquesta perquè a la Fira del Llibre Brenc estan fent quines són les portades dels escriptors de per aquí, que hem estat publicant darrerament i tal, per fer una exposició. I jo vaig fer una enquesta entre els meus lectors, d'alguna forma, vaig dir, escolta, ajudeu-nos a triar, a escollir quina és la portada, i va guanyar per golejada el joc de Sade. Hi ha altra gent molt purista de la literatura, i amb això, una mica amb nas d'altansunya pel tema de llegir, i em deien, Heydrich o Llinatge, perquè allí cuides més la literatura. Jo he de dir que vaig disfrutar moltíssim amb el joc de Sade. És la novel·la, per exemple, ara estic promocionant La fi dels secrets, que també disfruto molt, perquè va ser una investigació molt rigorosa de 2 anys, però jo, per exemple, amb el joc de Sade, que no vaig saber d'investigar tant, vaig disfrutar moltíssim. Per què és el que dius tu? Perquè vaig treure aquest avesant de nit, de jerga nocturna, que tots l'hem viscut d'alguna forma o d'alguna manera, no? I fins i tot vaig ficar-me dintre de l'inconscient col·lectiu d'algo tan important com és aquesta sexualitat desbocada del marquès de Sade, no? Una excel·lent pluma i un llibertí que va trastornar la cultura europea del segle XVIII a França i que va tindre després amb els surrealistes i amb una sèrie de corrents molta influència, més de la que la gent ens pensem. És una novel·la que jo tornaria a escriure, tot i que ara potser necessitaria algun doping especial per a poder aguantar la nit, no? De fet, portes 4 edicions d'aquesta en català? No, en castellà, en castellà. O en castellà? Sí. Quantes en català? 2 en català i 4 en castellà. Vale, ho he apuntat al revés. Sí. I ha estat traduït? I ara hi ha una traducció ja tancada, i a més que ja hi ha la coberta, i surt ara, havia de sortir a finals de març, i s'endarrerirà una miqueta, però a finals d'abril segur que hi és al mercat, que és a Brasil, que és un mercat emergent molt potent. Pensa que hi ha 190 milions d'habitants, és un thriller eròtic, doncs allí pot escaure molt bé, no? I a més l'editorial, Ernest, n'estic molt content, perquè l'editorial que l'ha publicat, que això també sempre és molt important, és Rocco Editors de Rio de Janeiro, que és una editorial que treballa amb molta qualitat i molt bé. De fet, el treball de l'editora, de la Núria, l'editora brasilenya, ha estat molt acurat. Fixa-t'hi tu quines coses, i això ho explicarem, perquè a la gent els pot fer entendre, ostres, que diferent és un país d'un altre, i ajudar-nos a encabir moltes coses que passen. El personatge principal del joc de Sade és Jericó. I té un sentit, perquè Jericó, per mi, el personatge és un personatge que s'enfonsa, com la ciutat bíblica, per anar a néixer una altra persona. Per tant, hi ha una mala llet, entre cometes, ideològica, filosòfica, amb el nom, i acaba-la, per entendre'ns. Doncs a Brasil això no ens pot servir, perquè resulta que a Brasil Jericó té una connotació religiosa en un poble sumament religiós i on la santeria, a més, els paleros, tenen un pes importantíssim, i l'editora em va dir, no, aquest nom aquí no, no per motivacions religioses. Clar, això et fa entendre, no?, a vegades coses, no? Les diferències culturals, entre llocs que ens sembla. Exactament. És Iberoamèrica, però... Exactament, i fins i tot ens fa situar de dir, fixa-t'hi tu, ens pensem a vegades, no?, que aquí no hi ha llibertat i podem publicar amb el nom de Jericó i fer aquesta càbala mística, pseudofilosòfica, etcètera, sense problemes. I no passa res. Exactament, i a més publicats per un grup gran com és Grupo Z, sense restriccions, i allà un altre grup gran o una editorial solvent no gosa, d'alguna forma, molestar, entre cometes, a un sector important de la població que té una religió santera, etcètera, etcètera, etcètera. Vull dir, és curiós, no? Sí, no, i tant. I indueix a pensar, també. Sí, sí, sí. Bueno, podem passar, diguéssim, el que és el final. El final. El final no, caram. El que és actualitat, esperem que al final no, perquè n'esperem veure moltes més,
que és el Fi dels Secrets. Sí. El Fi dels Secrets, que és un, bueno, aquell llibre que tinc aquí a les mans, que l'estàs presentant ara mateix. Sí. L'has presentat fa poc aquí a Móra la Nova, sí, a la llibreria, i fa poc també a Móra d'Ebre. Uh-huh. I, bueno, i el vas presentant per tot arreu, no només per la comarca. Uh-huh. Llavors, amb aquell llibre, que diguéssim és una novel·la històrica, uh-huh, a tu t'agraden les novel·les històriques? Molt, moltíssim. I la història m'apassiona. Molt bé, perfecte. Aquí ens descrius una realitat del segle XIV, uh-huh, a Barcelona, uh-huh, que, bueno, vaig estar en una presentació teva i em va semblar molt adient el que deies, dic, caram, dic, tens tota la raó del món. Escolta, és que podríem estar al segle XIV ara mateix políticament parlant, s'entén? Pues sí. O socialment parlant. Uh-huh. Realment es donen unes circumstàncies molt similars, tal com ho vas descriure. Tot això també, la crisi, t'ha impulsat a fer aquest estudi o estudiar aquests personatges, o va ser alguna altra línia? Mira, la novel·la, Ernest, surt bàsicament amb una idea, amb una conversació amb l'editora d'aquells moments, en Carol París, que era el degollament d'un banquer. Mm-hmm. Recollim del Sapiens o d'algun lloc aquesta notícia i diem, ostres, com és possible que a la ciutat de Barcelona, l'any 1360, un 10 de novembre de 1360, un banquer, un canvista, que eren coneguts així els banquers en aquella mm-hmm època, sigui degollat damunt de la seva pròpia taula de canvis, condemnat pel Consell de Cent, i el botxí o morro de vaques de la ciutat, amb una daga, li obrigui el coll damunt de la... És un fet absolutament espeluznant. Aleshores, bueno, aquesta notícia vam fer conya, amb una uh-huh cervesa, xerrant, escolta, tu, vull dir, amb lo de les preferents, però, la que està caient, no? Les subordinades, sí, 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 etcètera, sí, potser algun banquer li hagués tocat, no? D'allò, fent una mica d'escarni, jocós, evidentment, perquè avui en dia la violència no porta a res, no? Però aleshores, d'aquí sí que vaig començar a escarbar una mica en el període, en el que parlem, no? Aquest sentidet de fura que tens, no? Uh-huh. A nivell, doncs, d'humanista, de dir, bueno, escolta, i fins i tot aquí de financer, Ernest, de dir, què coi va passar? Exacte. Bé, aleshores, me capbusso en el període, com tu bé dius, em quedo absolutament dislocat. Espatarracat, no? Però exactament, de veure que socialment la Barcelona baix mitjaval del segle XIV, en concret en l'any 1360, era absolutament calcada a la situació de crisi actual i social actual. Per què? Doncs fixa-t'hi. Crisi econòmica espeluznant, problemes de solvència dels canvistes, males arts i males pràctiques dels canvistes, les comptes públiques absolutament delmades, a més la doble moral de que no és el mateix el grau d'exigència al canvista petit que, per exemple, el ministre de Finances o el clavari de la ciutat. I després, el que va ser el gran descobriment de la novel·la, la casta dels ciutadans honrats. Que es deien així, aquesta no? Aquesta et volia preguntar. Això de ciutadans honrats, què era, conya o...? És que, sembla que sigui, a més això, no? Sembla que sigui un joc de cinisme, però no ho és. O sigui, els ciutadans honrats es deien així, era un títol que rebien els menestrals, juristes, canvistes, drapers, comerciants de nivell, que, d'alguna forma, tenien negocis molt pròspers i formaven part de la vida pública de la ciutat. Que, de fet, ja van ser ells qui, a través de la seva prosperitat de negoci, es van preocupar de dominar la política, el Consell de Cent i les institucions, per blindar els seus negocis. I aquí és on jo, d'alguna forma, me faig una reflexió i dic, ostres, fixa-t'hi, segle XIII o segle XIV, uh-huh, finals de XIII-XIV, abandonem el feudalisme. A més d'abandonar el feudalisme, comencen a néixer les ciutats, els burgs, amb aquesta preburgesia o classe emergent de gent molt formada intel·lectualment, però que a més els negocis els hi fan molt bé i que veuen la necessitat d'entrar a la política precisament per salvaguardar els seus negocis. Clar, evidentment, amb un ciutadà honrat el que li interessava, Ernest, era que els usos i costums de la ciutat de Barcelona d'alguna forma encabissin amb el que era la legalitat dels seus negocis. Clar, quan jo penso aquí és un punt clau on la política ja deixa de ser pràcticament, o perd ja aquella connotació de servei, això és una reflexió que jo em faig personal, o de polei, perquè la política va de polei, ciutat-estat grega, d'altruisme,
de militància, etc., i passa a ser ja una política, entre cometes, professional, tal com la coneixem. Que, a més, inicia aquest binomi tan perillós que és política-finances. Evidentment, aquí, llegint això, un acaba plantejant-se el fet de dir som lliures? És a dir, la política està lliure de lo que és l'alta finança? Perquè en aquesta època veiem clarament que no. A vegades veiem més els vicis actuals mirant la història en perspectiva, que no hi tenim l'empatia posada, que no pas a l'actualitat, no? Fixa-t'hi, anècdota, ara que el tema de la independència de Catalunya està de viva voce, és que la independència, parlem, que es va perdre el 1714, el 1410, període que també comprèn la novel·la, a la mort de Martí l'Humà, aquests ciutadans honrats, a través d'una política absolutament maniquea de Ferrer de Gualbes i el seu cosí Bernat de Gualbes, que va ser votant el Compromís de Casp, se seu amb un rei castellà al tro de Catalunya per interessos econòmics, per tenir un exèrcit poderós com era el de Castella i dominar la Mediterrània i tenir hegemonia altre cop a la Mediterrània, per tenir obert el comerç de llana que hi havia, perquè eren drapers importants, amb Castella, i jugada ja de tirar línies per evitar les tensions amb Castella, que portaven moltes despeses i d'alguna forma els obligava, doncs, a baixar el seu ritme de negoci. Per tant... O sigui, la fusió de les, dels regnes d'Aragó o del regne de Castella... Es fa amb aquesta novel·la. Bé, ja anteriorment tenim el de Petronella d'Aragón, eh? Sí. Però el que és el primer pas per a que Castella i Catalunya vagin a una, en aquest matrimoni amb divorcis i encontres i desencontres, neix el 1410 a la mort de Martí l'Humà, sense descendència, i amb l'interès d'una casta de ciutadans honrats, homes de negocis, que el que els interessa és que qui segui el tro de Catalunya sigui un rei castellà. Això és així. Clar, aleshores, l'altre dia parlant amb una persona, doncs, que ell tenia, doncs, sentiments independentistes, i em deia, clar, hosti, la teva novel·la és molt il·lustrativa d'un fet que ha passat també ara aquí actualment, i és que quan Esquerra Republicana o Convergència o qui fora, o la CUP o qui fora, o l'Assemblea van alçar la veu i van dir que volien la independència de Catalunya, els primers en parlar o emetre un xiscle de va ser el poder fàctic econòmic, els ciutadans honrats actuals, o part dels ciutadans honrats actuals. Per tant, és una novel·la que té molts titlles a l'actualitat. I un altre, tu que treballes a Hisenda i que ets una persona que a més coneixes el tema de la Hisenda Pública perfectament. Qui paga els plats trencats de les crisis? Oh, sempre són els mateixos. Els humils. Sempre són els mateixos. Els humils. Sí, sí. Per què? Perquè tu saps perfectament que la gent amb poder econòmic pot invertir en una SIPCAP, en una SIC, etc. El ministre Boyer ja se'n va encarregar, o l'enginyeria financera ja s'ha anat encarregant d'alguna forma els ciutadans honrats de crear els propis instruments financers on eludeixes d'alguna forma la pressió impositiva. Tant. Bé, vull dir, tant el que és la pressió, tant el que és el frau fiscal, com el que és... tota aquesta eludir-ho més o menys legalment, el que és el poble pla només pot solventar un 25%. Diguéssim, l'altre, la part del lleó, si no són les grans empreses multinacionals, no s'arregla. Ho estàs dient tu, que ets un tècnic, que ets un tècnic d'Hisenda, eh? Bé, el tema, jo t'ho dic, Ernest, perquè fixa-t'hi, el govern del Partit Popular, per ficar un exemple, per pal·liar problemes d'arques del govern, puja els IBEs. Els impostos directes no, queden absolutament congelats. Ja ho dius tu, paguem entre tots. Paguem entre tots, però fixa-t'hi, aquesta situació és tan vella que, com la que surt a la novel·la fa 700 anys. Per què? Perquè els ciutadans honrats, amb la crisi que hi havia a la corona d'Aragó i a la ciutat de Barcelona en concret el 1360, com dominen el Consell de Cent, aturen les talles, que és el, o congelen les talles, que era l'impost sobre el patrimoni progressiu, a l'IRPF, entre cometes, actual, i pugen, entre cometes, l'IVA actual, que és l'impost sobre el consum de la carn i sobre el consum del blat. Per tant, l'escenari és el mateix. I dius, ostres, tants anys d'universitat d'econòmiques, bueno, tants anys no, perquè la carrera d'econòmiques és molt recent, però tants anys de finançament de models, per acabar fent a la pràctica el mateix. Per arribar al mateix punt. I que a més hi hagi una casta
que sempre, amb qualsevol crisi, està blindada. Sí. Clar, per tant, és una novel·la que t'explica coses de fa 700 anys, però que perfectament, des del punt de vista de l'actualitat, dius, ostres, què passa aquí, no? De totes formes, també Ernest no voldria que tots aquells lectors o potencials lectors que els hi agradin les passions, la història d'amor... Que es quedin sense això, no perquè també hi és. Exactament, no, perquè també hi és. També hi és, perquè mira, fixa-t'hi, vaig anar a fer una presentació a Girona, perquè com veus dir, ara estic de bolos, i he voltat molt, i he sortit de la comarca, evidentment, perquè doncs, ara ja doncs, ens reclamen en alguns llocs, i vaig anar a Girona a fer una presentació, i la llibretera que hi havia, que s'havia llegit la novel·la a la biblioteca, en la que venia els llibres al final i tal, una xavala maquíssima, la Reinalda, em va fer una observació que fins i tot a mi m'havia passat per alt a l'escriure-la i em diu, ets conscient de que malgrat has fet una novel·la coral, quatre de les personatges principals són dones extraordinàries? I jo primer em vaig quedar absolutament fos i vaig dir, sí, diu, són, a mi me van encisar, me va dir ella, per què? Perquè les has pintat, ara que, no, que el paper de la dona, i després li vaig dir, doncs, escolta, saps que això és un acte reflex, és alguna cosa que té a veure amb l'inconscient, dic, perquè jo em vaig sobtar moltíssim, i això m'agradaria explicar-ho als oients que potser no ho saben, és que a l'època baix medieval, bueno, la dona no pintava absolutament res, pràcticament, però és que quan la notícia que em va fer esfereir més, no, i que vaig donar-me en compte de que, ostres, que objecte que era la dona en aquells moments, és quan en el testament de Ferrer de Gualbes, on jo doncs, em documento per veure com era la casa del carrer Regomir, etc., veig que Ferrer de Gualbes, el patriarca, té el seu estudi, té la seva cambra, i que la seva dona no té accés a la cambra. O sigui, la seva dona, o la seva esposa, Elionor d'Ussai, aquesta dona dorm amb la tia, amb l'abuela, amb una cambra amb les altres dones. Compte, eh? Que després es trobaven perquè va tindre fills, sí. Molt bé. Però, no sé on, però potser la cambra. Però que la cambra era d'ell. D'ell. Evidentment, no tenien dret a vot, no tenien consideració de ciutadà... Bueno, era... Sí. Va, aleshores, clar, potser, com a rebeldia, no?, amb aquesta situació, el meu inconscient fa que quan jo escric la novel·la, ostres, quatre de les set o vuit personatges principals corals de la novel·la són dones, i són dones, a més, en una integritat, un coratge, una passió, una força, una integritat moral brutal. Està molt bé que ho diguis, perquè, clar, realment, doncs, tenim un retrat més fidel de La fi dels secrets, aquesta novel·la, l'última que estàs presentant i que ensenyo ara perquè veiem almenys la portada, evidentment no la podem llegir, però bé, t'estem molt agraïts que ens facis aquesta presentació, perquè aquesta presentació no només ens la fas a nosaltres que estem aquí, sinó que la faràs pues, a tothom que es punxi. Per finalitzar aquesta... I no ho podríem finalitzar, però bueno, ho hem de finalitzar amb l'altre. Els altres convidats també els hi pregunto. Els hi faig algun comentari sobre el tema actual, sobre la situació actual, ja que tu has introduït el tema de la independència. I respecte a aquesta novel·la, com trobes que seria una Catalunya independent? Hauríem de superar molts tics, hauríem de superar tot això que ens ho portarem. Si entrem, ens ho portarem també. Com ho fem Mira, aquí hi ha un per esquivar-ho? Jo sempre he pensat que amb el tema... Mira, jo crec que hi ha dues coses importants, no? La primera és un a nivell afectiu, l'afectivitat és important a la vida, és a dir, tu, la pregunta que t'has de fer tu, no?, a nivell personal, és a dir, tu vols que Catalunya sigui independent a nivell afectiu? A nivell de llengua, de... O ja estàs bé, no?, convivint amb Castella, amb la que hi ha uns lligams fins i tot literaris, humanístics... Aquesta és una pregunta, una reflexió que cadascú molt hem de fer, i l'altra és la gran pregunta, que és la que per mi ha marcat, perquè a més, quan estàs fent novel·la històrica, vas investigant sobre els períodes, te'n dones compte que l'economia, i si te'n recordes que vas venir a la presentació de Mora a la biblioteca que ho deia, acabes veient que la història, per desgràcia, l'acaben movent els diners i el sexe. Són els grans motors de tot, no? Aleshores, tu dius, ostres, a nivell econòmic, què passarà amb la independència de Catalunya? És bo? Clar, hi ha una sèrie d'economistes que ens diuen que sí i ens argumenten que sí, però també hi ha una sèrie d'altres tan o millors que aquests que també ens diuen que no està clar. Aleshores, clar, tot això s'ha de posar en una balança i cadascú de nosaltres, perquè jo sóc una mica amb això individualista, en el sentit de reflexió, de conscienciació, de no deixar-se manipular, d'interioritzar, de dir, escolta, jo, evaluant
Evalúo lo afectiu, evalúo lo econòmic. Què? Serà bo? Perquè, clar, primer menjar i després filosofar. Si una cosa claríssima és que el dèficit que tenim amb l'Estat és absolutament latent i absolutament, esfereïdor, però d'altra banda, escolta, aquest dèficit que tenim amb l'Estat espanyol, tal vegada les nostres ventes a l'Estat espanyol, la nostra relació econòmica, aquest conglomerat econòmic gran que fem de cara a Europa, ho compensi, dic jo, eh? Són reflexions que d'alguna forma ens han de fer. Jo tinc la meva idea absolutament formada, no? Jo sempre he sigut una persona d'aglutinar i no de separar, en tot, en general. Com més gran em faig i com més llegeixo i com més obert em faig a tot. I també em faig cada cop més individualista en aquest sentit, no? En el sentit ben entès de que qualsevol canvi, qualsevol creixement, ha de ser a nivell de consciència individual i de reflexió profunda a nivell individual. Un cop tu interioritzis això, vegis sense manipulació els pros, les contres de les coses, aleshores, jo crec que quasi allò cau pel seu propi pes, no? Doncs molt bé, moltes gràcies, Miquel, un plaer haver-te escoltat, i bé, que tinguis molta sort i que segueixis escrivint. Jo també us encoratjo a vosaltres, a la gent de Ribera TV, a que feu una gran feina, que tu ja la feies en un moment determinat, no? En Maso i el Roger, també encantador, ja la feia en Roger Channel, penso que aquesta unió que feu serà bona, i penso que a més d'això teniu una tasca importantíssima als mitjans de comunicació, que també la tenim els escriptors i tota la gent en general, i és ajudar la gent amb això, amb aquesta consciència individual formativa de ser lliures. No hi ha res més bonic que això, que escolta, i tenir damunt de la taula tots els mitjans per a poder prendre les decisions sense cap mena de restricció. Per tant, us animo amb això. Gràcies. Molt bé, doncs, fins aquí aquest programa. Esperem que us hagi agradat, segur que sí. I seguirem informant, que diuen. Molt bé. Vinga.